tenim molts reptes, però jo crec que un dels factors que nosaltres hem explorat com a centre d'art és considerar-nos com un recurs comunitari a la ciutat, no? Un recurs comunitari que el poden utilitzar així com vulguin tots els col·lectius de la ciutat, ja sigui educació formal, sigui col·lectius de diversitat funcional, etc. Perquè, a més, en el nostre cas, som una institució pública que com a tal tenim objectiu d'apropar la cultura a tota la ciutadania. Crec que és un acte de corresponsabilitat ser conseqüent amb la situació que hem passat i establir unes estratègies d'acció que tinguin en compte on som i d'on venim, no? Aquests dies, veient una miqueta el que s'ha estat publicant, des del sector cultural s'està reivindicant molt una paraula que té molt sentit comú, no? Que és l'empatia. I, per una banda, em fa rumiar com pot ser que ara reivindiquem una paraula com aquesta, no? L'empatia. Des de ja fa un temps que es ve reivindicant com que les cures és allò més revolucionari, no? Que la revolució no pot arribar si no és a través d'unes cures. I, per exemple, això en parla Pablo Martínez amb aquest article que ha tret del Museu Porvenir, no? Que el que hem de tenir en compte és com agafar aquest nou model que sí té en compte l'empatia i sí que té en compte el tema de les cures, de cuidar-nos i de ser cuidats, i d'instaurar-lo en un museu que som conscients o no, doncs estem reproduint el sistema neoliberal capitalista salvatge que ens empenya a produir, inclús en un àmbit com el nostre, que sempre aposta per intentar tenir una posició política que construeixi una mirada crítica en el que ens està passant. De fet, l'art contemporani el que es reivindica sempre és que ens ajuda a posicionar-nos en el que està passant i a establir una mirada crítica. Per tant, jo crec que, per una banda, hem de ser corresponsables amb el que està passant. Sempre ho hauríem d'haver estat, però és tan important la sotragada que hem tingut que sí, hem de tirar endarrere i parar i potser no produir per produir, sinó produir amb sentit i produir amb cura. Jo reivindicaria molt això de la cura. Comentava també que aquests dies molts dels meus companys no estan als seus llocs de treball perquè molts dels companys d'educació i mediació amb aquesta crisi han estat temporalment apartats, els seus contractes han rescindit fins que no se torni a estabilitzar la situació. I, per tant, el que ens demostra és que, al igual que altres sectors, la cultura està en un sistema molt fràgil i que una circumstància com la que ha passat fa que encara evidenciï més tot aquest sistema tan fràgil. També pensar que aquesta reivindicació de lo lent, de processos lents, de processos que puguin arrelar, d'aquesta cosa de no produir per produir, sinó produir en el sentit que se't creï, com si fos un hort que tu vas cultivant i que, a més, nosaltres com a treballadors culturals hauríem de ser com aquestes herbes de marge, que en principi es veuen com unes males herbes, però que en realitat són herbes remeieres a vegades, i que tenir aquesta habilitat de les herbes de marge
de poder anar aflorant per tots els àmbits de la nostra societat, o sigui, no a treballar pel sector cultural perquè això ja ho fem i no té massa sentit, sinó treballar per realment tota la ciutadania i fer propostes interessants que donguin una resposta des de la cultura contemporània a totes les emergències i necessitats que han anat sorgint, no? La cultura deu haver de dir coses, no?, sobre tot això. De fet, no m'he presentat. Jo soc Roser San Juan, ja fa una estoneta que parlo, però jo vinc de la Panera. Bueno, la Marta sí ens ha presentat, és veritat. I la Panera, jo no sé si la coneixeu, és un centre que està ubicat a Lleida, dintre de la xarxa de centres d'arts visuals, i és un centre que es diferencia d'un centre d'art que estigui ubicat a Barcelona perquè la població que ve a la Panera de públic doncs és local, no? I no hi ha turisme a Lleida, amb el que quan nosaltres vam obrir el 2003 sí que ens vam plantejar de fer una estratègia molt gran en el tema de mediació. La meva companya i jo, que en el 2003 tampoc era habitual que en els serveis educatius hi hagués més d'una persona, doncs vàrem plantejar-nos una línia d'acció prioritària per començar, perquè volíem fer un projecte per fases, i la primera que ens vam centrar va ser educació formal. Havíem passat per aquest sistema, el coneixíem els diferents nivells educatius, coneixíem els centres de recursos pedagògics i ens vam abocar a començar a treballar com fer tàndems entre escoles i el servei educatiu de la Panera. Això va ser el 2003 i el que ens va sorprendre molt que nosaltres, tot i que havíem concentrat la nostra energia cap aquí, de sobte comencem a tenir una demanda molt gran de centres d'atenció a la diversitat funcional que ens deien, home, si esteu tan flexibles a fer propostes adaptades a cada centre, doncs nosaltres també volem, no? Perquè no trobem cap opció d'oci cultural adaptat a nosaltres. Estic parlant del 2003-2004, ha canviat molt la situació en aquest sentit. I aquí vam començar una aventura que ens ha portat fins avui i que ens ha portat a estar sempre molt atents al nostre entorn, perquè ja us dic que nosaltres anàvem a el que ja coneixíem. I aquestes casualitats, aquestes demandes, doncs realment són les que et transformen. A partir d'això, nosaltres teníem unes ganes molt grans de formar-nos adequadament per poder millorar l'atenció dels públics amb discapacitat, amb diversitat funcional. I per això vam fer un ajut de l'Euroregió en què un centre del sud de França, un centre de Mallorca, el FEDAN, que està a Huesca, i nosaltres fèiem com un programa d'intercanvi per millorar les nostres pràctiques envers l'atenció d'aquests públics. I a partir d'aquí van sorgir projectes artístics col·laboratius de que un artista engegava projectes en què es co-creaven amb un col·lectiu com era Down Lleida o Centre Assistencial Sant Joan de Déu o Associació Alba, que també és una altra associació del territori dedicat a l'atenció en diversitat. Però a partir del 2011 vam pensar que per què no entendre la vida en tota la seva totalitat. Vull dir, per què sempre ens estem adreçant a persones sanes quan la nostra vida en algun moment sempre hi ha aquell moment en què estem malalts o estem acompanyant els nostres familiars que estan malalts, no? I això és la nostra vida. Però en els nostres projectes culturals això no ho tenim en compte, no? Llavors, vàrem pensar que era molt important apropar-nos al context hospitalari i fer-ho de forma curosa, no? Doncs tots aquests col·lectius demanen de ser molt rigorós.
Per això vam tornar a demanar ajuda als nostres col·legues francesos perquè ells tenen una trajectòria molt més gran que nosaltres. A partir del 2000 ells van fer un conveni interministerial entre sanitat, cultura i també justícia, en què fan programes d'artistes en residència en els hospitals, en els psiquiàtrics, inclús també en les presons. I aprofitant aquesta trajectòria molt més dilatada que la nostra, doncs vam intentar adaptar el model francès aquí al nostre hospital de referència, que és l'Arnau de Vilanova. Això vàrem començar el 2011, també acompanyats per Esvaluart, i en aquest cas per un centre de Toulouse, que era el BBVD. I a partir d'aquí vam obrir una altra línia de treball que a nosaltres ens interessa molt i que doncs, actualment està derivant cap a un context sociosanitari, no? I amb la casualitat que l'any passat vam obrir una línia de treball amb residències de persones grans amb inici de demència, que vam aconseguir un ajut de l'Art for Change de la Caixa i que aquest març havíem de començar a treballar. I com podeu imaginar, no hem pogut entrar a la residència ni podrem entrar durant un bon temps, amb el que ens ha obligat a repensar. Aquest projecte, que és a càrrec d'un artista que es diu Albert Cotrony, doncs la veritat és que ha sigut una gran sort, perquè ens ha fet parar un projecte que el teníem totalment dissenyat i revisitar-lo, redissenyar-lo, repensar-lo, i això és una gran sort, a mi no m'havia passat mai. I a més, el que em sembla molt interessant és que amb una assessoria d'una periodista que es diu Patricia Urrillo ens va dir: i per què no comuniqueu en quin punt esteu per fer com una obra pública que tothom pugui aportar el que li sembli construir un projecte millor? I això ho hem fet des del 29 de maig fins al dia 11, que el dia 11 serà l'última sessió a partir de les 6 pels canals de YouTube i Facebook. I el que fem és això, és ensenyar les intimitats d'un projecte, no? Que quan es cuina mai es comunica, i em sembla molt interessant reivindicar els processos i donar-los a conèixer. Algú que treballa amb art sap, i més amb art contemporani, que els processos són molt importants. Però resulta que en els projectes tenim tan integrat aquesta cosa postfordista de que fins que no hi ha una producció, no? I que hem de produir, no acabem comunicant els projectes. Em sembla molt encertat aquest consell que ens va donar la Patrícia, perquè ens ha fet realment repensar, compartir i entendre que hem de frenar una mica quan establim aquests projectes, perquè els vincles emocionals amb els col·lectius no es construeixen d'un dia per l'altre. La confiança no es construeix d'un dia per l'altre. Així que crec que cal reivindicar aquest hort, aquest slow food, aquesta manera de cuidar l'horticultura amb amor i amb molta cura. Les cures, una altra vegada, molt importants. I després l'altra cosa és aquest esperit crític que tenim o que hem de tenir. Ens ha fet pensar molt el tema d'una situació d'emergència que ha fet que d'alguna manera ens privessin algunes llibertats i l'obediència amb la que les hem acatat. Però això no ha de deixar que exercim el nostre esperit crític i que cada vegada més agafem consciència que som treballadors culturals però també activistes polítics i que hem de traspassar aquest activisme en molts camps. També us dic que hem d'anar de la mà, perquè si no és impossible, dels que en saben. Jo en sé d'artistes, jo en sé de moviments artístics, però si vull treballar en una comunitat amb qui he d'anar de la mà és d'un treballador social o d'un educador social.
si pot ser també d'un psicòleg i si pot ser també de moltes altres professions que enriqueixin la forma de treballar. Però que no vulguem tampoc caure en aquest perill de l'home orquestra que vulgui tocar tots els instruments a la vegada i que segurament no en tocarà gairebé cap de bé, no? Això us ho dic perquè nosaltres a la Panera som un centre que està ubicat al centre històric. Si heu vingut mai a Lleida, sabreu que el centre històric està en un estat molt degradat arquitectònicament i que és el lloc on arriba majoritàriament la nova immigració i s'hi estableix. Clar, estar en un centre d'art i tenir al teu voltant persones que dormen a l'estiu perquè, com sabeu, hi ha un efecte crida important a Lleida pel tema dels arbres fruiters i hi ha molta gent dormint esperant poder treballar en aquest sector, doncs oblidar això i fer les teves exposicions i dirigir-les a un sector molt concret, doncs crec que no és respondre a això que us deia de corresponsabilitat. Per aquest motiu, des del 2008 vam començar un projecte amb l'Edgar Dos Santos, que és un artista de Lleida, amb l'alberg municipal. Si el Centre d'Art La Panera és el centre històric, just al darrere hi ha un carrer, que és el carrer La Panera, perquè és colindant amb el centre, doncs allà hi ha el que abans era l'alberg i que ara és el menjador social i que treballem junts des del 2008 amb un projecte molt, molt singular en el que promovem sobretot és intentar que siguin projectes primer que siguin inclusius, en el que passa és que, el que programem, perdoneu, és que se m'ha acabat la bateria dels cascos i m'ha desconcentrat. La programació de la Saleta, que coordina amb la Panera i amb l'Escola de Belles Arts, el que fa és programar una sèrie de 3 projectes artístics col·laboratius i en aquests projectes el que els demanem als artistes és sobretot que pensin que ha de ser inclusiu i que pensin que el que volem realment és que tinguin els participants una experiència estètica significativa, això per nosaltres és important, però sobretot una experiència relacional. Què vol dir? Que aquestes persones que són usuàries del menjador social estan de tàndem amb alumnes de l'Escola de Belles Arts, que a més moltes vegades també venen usuaris del Creu Roja Refugiats Polítics, com també venen alumnes de Treball Social i Educació Social de la UDL. Tot això per què és possible? Doncs perquè, per bé o per mal, Lleida és una ciutat petita i que permet treballar de forma interdepartamental molt fluida entre els diferents departaments de l'Ajuntament de Lleida. Penseu que un dia ens vam dedicar a mirar en quin departament no havíem treballat des de la Panera i ens sortia tributs i multes. Però hem treballat amb medi ambient, hem treballat amb educació, hem treballat amb infància, hem treballat inclús amb urbanisme i jo crec que aquesta és la idea, de ser un recurs comunitari, de buscar còmplices, de buscar projectes, de buscar maneres d'això, de millorar i de que tot tingui sentit de la mà de qui realment en sap. Hem tingut fracassos? I tant, i tant. La meva padrina sempre deia que a l'infern de bones intencions el món n'és ple. Per tant, quins fracassos hem tingut des de les bones intencions? Doncs mireu, per exemple, tenim encara al davant una botiga marroquí que des de, jo crec que el primer dia de la inauguració de la Panera el 2003, la meva companya i jo, cada inauguració ens plantàvem allà i els dèiem que hi havia a l'exposició, que vinguessin, que estaven convidats i que teníem moltes ganes de que vinguessin, fins que un dia ens van dir
estareu aquí en el taulell mentre nosaltres estiguem a la panera? I vam dir, no, doncs no vindrem, no? I l'altre fracàs que us volia comentar era que teníem moltes ganes de fer tallers i amb la gent del barri i vam proposar un taller de vídeo i no es va apuntar. Per què? Doncs perquè hi ha unes altres necessitats i hem de ser conscients de les necessitats que hi ha, que no tinguem un món irreal del que existeix i això ens ha passat. I això crec que és bo reconèixer-ho, no? Que has de conèixer molt bé el territori i assessorar-te molt bé de qui el coneix de bona mà. I perquè això no ens passi, perquè sí que és veritat que ens costa molt incidir en el nostre entorn de forma individual, ens hem buscat paraigües. Paraigües com quin? Doncs el Pla de Barris. Sabeu que el Pla de Barris és aquest pla de treball dels barris més degradats o en situació més vulnerable de Catalunya i és un pla de la Generalitat en el que el centre històric hi és. I en aquest pla hi ha tot un projecte molt important d'alfabetització. Alfabetització. O sigui, parlem de la bretxa digital. Doncs amb l'Albert Vila treballem aquest col·lectiu a través de la tipografia, perquè la Panera té molt d'interès en l'Escola de Tipografia Catalana, que és fantàstica, i estem fent un projecte, des del meu punt de vista, molt interessant de per què la forma d'ensenyar a llegir és com que fossis un nen i no ets un nen, no? I després també un altre projecte interessant, però sempre amb aquest paraigües, doncs ja us he dit que és la saleta que té aquesta voluntat de barrejar gent, que és tan important, perquè moltes vegades fem projectes fent calaixos, no? Projecte per al calaix de les persones rosses, projecte pel calaix de les persones amb ulleres i el projecte per a les persones amb rosses amb ulleres. I això està bé per fer un primer contacte i per establir confiança, però crec que sempre, sempre, sempre els nostres objectius quan treballem amb transformació social a través de la cultura ha de ser que sigui inclusiu. I a vegades, quan fem coses pensant en un col·lectiu determinat, no acaba sent inclusiu. No? I això jo crec que és un perill que sempre ens passa i que és inevitable en un primer moment, però que sí que m'agradaria transmetre-us que està bé tenir al cap aquesta voluntat de fer el més inclusiu possible. No? Per exemple, en les nostres nits de museus és quan aprofitem en què tots els col·lectius de diversitat funcional es barregin. És que ens hem de barrejar. Vivim en una societat que en principi vivim tots al mateix lloc, però en realitat no ens barregem. No? Sempre estem en els mateixos cercles.